Bon dia, nois. Com vam dir a la classe anterior, la matèria és tot allò que té massa i volum i que, per tant, ocupa un espai. Aleshores, l'aire és matèria i, tot i que no el veiem, ocupa un espai. Aleshores, jo ara us faig una pregunta, que és: un globus es pot inflar en qualsevol lloc? I més concretament, ho podríem fer dins d'una ampolla d'aigua? I si aquesta tingués un forat? Algú em sap contestar? Jo crec que ho sé, però no estic segura. Vine, Aina. Dibuixo? Sí. Jo crec que si tenim una ampolla i li posem un globus, aquest globus no podrà inflar-se perquè dintre de l'ampolla hi ha aire. Però si a l'ampolla té un forat, l'aire podrà sortir i per tant el globus tindrà espai per inflar-se. Molt bé. Aleshores, la teva hipòtesi és... La meva hipòtesi és que si l'ampolla té un forat, el globus sí que es podrà inflar. Doncs un cop escoltades les vostres hipòtesis, a continuació vindran unes convidades que ens explicaran què passa amb un experiment. Hola nois, nosaltres som les convidades que us explicarem l'experiment del globus dins l'ampolla. Primer de tot, la Maria ens explicarà els materials que necessitem i com els hem d'utilitzar per poder dur a terme l'experiment. I llavors veurem què passa quan el duem a terme. I llavors la Carla i jo, la Mireia, us explicarem per què passa el que passa quan duem a terme l'experiment. Per poder fer aquest experiment necessitem una ampolla de plàstic, un globus i unes tisores. Les tisores les necessitarem per fer-li el forat a l'ampolla. Un cop ja tenim fet el forat a l'ampolla, agafem el globus i el posem per dintre. Llavors hem de tapar amb el globus la boqueta de l'ampolla. Un cop ho tenim tot muntat, veurem què passa. Si tapem el forat de l'ampolla i bufem, observem que el globus no s'infla. Però si destapem el forat, el globus s'infla. Llavors, ara elles dues ens explicaran per què passa això. Molt bé, nois, hem vist què passava quan la Maria bufava pel globus i tenia el forat de l'ampolla tapat. Hem vist que el globus no podia inflar-se. Per què passa això? Perquè l'ampolla està plena d'aire i, per tant, el globus no té espai per poder fer-se més gran. En canvi, quan destapem el forat de l'ampolla, aquest aire que abans estava dins l'ampolla pot sortir pel forat i llavors el globus ja té espai per fer-se gran. Exacte. I si volem mirar a nivell de partícules, perquè es veu més clar, perquè com ja sabem, la matèria està formada per partícules. Veiem que tenim dos casos, no? El primer és aquell en què nosaltres tenim el forat de l'ampolla tapat. En aquest cas, veiem que tota l'ampolla, com hem dit, està plena de partícules d'aire, ocupant així tot l'espai disponible. Aleshores, quan nosaltres bufem, el que fem és omplir el globus d'aire també, però seran molt poques les partícules que cabran dins de l'ampolla perquè les partícules d'aire dins l'ampolla ja ocupen tot l'espai. Aleshores el globus no es podrà inflar. Però en canvi, si ens fixem en l'altre exemple, aquí també tenim partícules d'aire. Però quan nosaltres bufem, sí que aconseguirem inflar el globus. Perquè les partícules d'aire que li estem donant al globus podran espènyer les partícules d'aire de l'ampolla i aquestes podran alliberar-se pel forat. Molt bé, nois, esperem que ho hagueu entès. I bueno, voldríem dir que aquest experiment ens sembla molt interessant per treballar el bloc de matèria i energia a primària.
creiem que és una manera d'incorporar que tota la matèria ocupa un espai. Encara que no la veiem, hem Exacte. vist que l'aire ocupava un espai dins l'ampolla i aquest doncs, ens ha fet en un principi no poder-la inflar, no poder inflar el globus, i després quan hem alliberat l'aire que hi havia dins l'ampolla, tot i que no el veiéssim, el globus sí que podia inflar-se. I també, que creiem que és molt important, imaginar-nos la matèria com un conjunt de partícules, ja que d'aquesta manera podrem entendre molt millor tot el que ens rodeja.